construït des d'un mercat medieval a l'Ajuntament Vermell del Berlín Est. Fins i tot Döblin li va dedicar la famosa novel·la Berlin Alexanderplatz, que després Fassbinder va traduir en 16 mil·límetres. Però Àlex, tal com la coneixen els berlinesos, ha deixat de ser un espai simbòlic per a la majoria de ciutadans, convertint-se en un punt de fuga que travessa tothom sense aturar-se. Ara són només els turistes els que li dediquen part del seu temps. Àlex ara tan sols pot presumir de la seva cèlebre torre de comunicacions més alta d'Europa, veient-se reduïda normalment als 10 centímetres de les múltiples reproduccions que l'han convertit en el souvenir ideal. Deixant-nos emportar pels aires de Berlín, encara es poden reconèixer els símbols soviètics, però aquesta illa metropolitana s'enfronta a la fisonomia de la contemporaneïtat, que dona personalitat a la ciutat. Berlín no necessita símbols. El moviment hi circula pels carrers i sota la ciutat. I amb això sembla que ja n'hi ha prou. In the night time, when the world is at its rest, find me in the place I know the best.